I abans he trencat unes botelles per a un número que farem a continuació i volia que comprovareu que és cristal de veres que talla. Ay, a mí me fue por tocar. Fiat, fiat. El del pelo. Sí, sí, sí. Ostras. Ara 15 euros. M'estic menjant. Perdre. Vostè és romàntic? Tu què dius? Bueno, però això passa de romàntic. Aconseguís experimentar por plaer amb experiències que al comú dels mortals ens causarien un dolor insoportable. Silenci, perquè ja està així el faquir a gust. Però què feu, insensat? No us he demanat silenci! Oh, és massa tard! Silenci! Silenci, que encara igual podem revertir la situació! Per favor, l'involuntari més patètic. Un aplaudiment per al voluntari. Més fort. Tranquil. Respira fons. Tranquil. Ui, estàs molt contracturat de l'esquena.